Hola, soc Valeria Bartual Montero, tinc 13 anys, soc de la Falla Nicolau Andreus d'Adjacents i estudio al Col·legi Trinitaris de Torrent. Hola, em dic Laura Medina Zayas i tinc 11 anys. Soc de la Falla barri Sant Gregori i estudio en el Col·legi Públic Miguel Hernández en el curs 5è. Hola, soc Mireia Higueras Múrcia, tinc 21 anys, soc de la Falla segon tram avinguda del País Valencià, Caixa d'Establis i Voltants, i ara mateix acabo de finalizar els meus estudis en podologia. Mi nombre es Aitana Díaz Ramos, tengo 13 años, vengo de la Falla Zaragoza Par Central, estudio en el colegio Vélez Evans en primero de la ESO. A veure, pues jo li diria que a aquesta xiqueta que es vinguérem totes i li diria a les del grup que obrirem el grup i que l'altra xiqueta que mostrara com és ella i que es contara un poc d'ella, com és. El que més m'agrada de les falles és disfrutar els actes amb els meus amics perquè m'ho passe molt bé. La part festiva de les falles considere que es pot viure durant tot l'any, des dels concursos gastronòmics fins a compartir moments amb la gent de la teva comissió. La importància que té per a mi és que al final gaudisques de la festa fallera amb els teus i també mitjançant la germanor amb les diferents comissions. Participo en la pelota valenciana, en los villancicos, en los playbacks, en las presentaciones, en teatro, en todo lo que puedo. Soc fallera des que vaig néixer. Per a mi la part cultural de les falles és la nostra llengua i les tradicions, perquè la part cultural de les falles no serien el mateix. El que opine de la falla respecte al monument és que és un element essencial i fonamental de la nostra festa, és el resultat de tot un any de treball i, a més, és la millor forma de crítica i sàtira. L'estil que més m'agrada és el tradicional i entre els artistes es troben Pedro Santaeulalia, Vicente Martínez y Sergi Musoles. Pues yo creo que aportan mucho porque si los niños no habría futuro fallero y somos como el futuro de las fallas. Jo crec que ser la màxima representant de Torrent ha de ser un privilegi que molt poques xiquetes poden viure i compartir-lo amb les teues companyes ha de ser únic. I jo crec que una fallera major infantil de Torrent ha de ser una xiqueta responsable, divertida, molt fallera, que visca les falles i també que faça pinya amb la seva cort. Perquè crec que és una manera distinta de viure les falles i m'agradaria viure-la. Jo crec que les xiquetes tenen que ser bones companyes i respetuoses. M'agradaria ser de la component de la Cort d'Honor perquè considere que és una experiència única i inoblidable. A més, és un any en el que vius amb les persones que has viscut l'any anterior com a representant fallera major de la teva comissió i amb xiquetes també de la Cort d'Honor infantil. Considere que la persona que exercisca aquest càrrec té que ser una persona simpàtica, sàpiga estar i, a més, tinga una bona relació amb les altres components de la Cort d'Honor tant major com infantil i amb les seues falleres majors. Me gustaría que duraran más días porque todo lo demás me encanta. La vida un somni!